Hola, bona tarda. Estem aquí amb el Jordi Rodulfo, un alumne de GESO de l'Escola Montserrat Roig, que ha guanyat molts i molts premis amb un text que es diu La meva tornada a la lectura. Ha guanyat el premi de l'escola, del Tea and Reading, ha guanyat els Jocs Florals del Districte i ha guanyat els Jocs Florals de Barcelona. Moltes felicitats, Jordi. Moltes gràcies. Per què vas escriure aquest text? Doncs jo, durant la meva adolescència, vaig fer una gran pausa, que vaig deixar de llegir i d'escriure, i vaig deixar moltes coses de les que m'agradava de costat, i després va ser bastant de temps, de molts anys, vaig tornar de nou a llegir i de tornar a escriure, gràcies a una gran amiga, que em va regalar El petit príncep. Aquest llibre per tu va ser... Va ser l'impuls per llegir més, vaig agafar llibres d'amor, de ciència-ficció, de molts altres, fins que vaig trobar el meu gust i em vaig ficar a llegir de cop. Molt bé. Escolta, què ha suposat per tu guanyar aquests premis? Doncs per mi ha suposat una energia immensa, perquè de pensar, uau, és un escrit que surt de la meva història de veritat, una il·lusió molt gran, una energia, unes ganes d'escriure més, de llegir més, d'aprendre més, és brutal. Doncs endavant, Jordi. Moltes gràcies. I molta sort. Esperem els propers premis. Moltes gràcies. A reveure.